Hola, bon dia a tots i totes des de Cinctorres, un dels pobles més bonics de la comarca d'Esports del País Valencià. Avui me toca fer un vídeo sobre vosaltres. Bé, primer de tot, felicitar-vos a tots i totes pel curs que heu fet i perquè heu estat uns autèntics herois. En un curs de dificultats que tots coneixem, heu sabut superar tots els entrebancs, heu donat una lliçó més del comportament que havíeu de tenir i això s'ha plasmat en les vostres notes, que per a mi són unes notes excel·lents. Amb aquest vídeo també voldria agrair a tothom per lo fàcil que m'heu fet la tutoria, lo fàcil que ha estat tant en resoldre dubtes, en problemes que hem tingut i que entre tots hem intentat parlar-los i solucionar-los, i això ha estat un dels reptes més importants que hem dut a terme durant tot el curs. I en tercer lloc, m'agradaria també felicitar-vos perquè la vostra nova etapa que comenceu ara, que és l'etapa de la universitat. Una universitat, ja sabeu que heu de saber aprofitar al màxim. La universitat és com allò que deia Plató de la felicitat. La universitat és una vida mixta d'estudi i de festa. I vosaltres heu de saber aprofitar les dues coses, l'estudi i la festa. Heu de saber combinar-ho, heu de saber complementar-ho. Bé, en definitiva, el que vos desitjo és el millor per a vosaltres, que sigueu molt feliços i que tingueu molta, molta salut. I fins sempre. Adéu. Sang up song for a little bang magic gone, but the joy bang running me down.
major debilitat radica en donar-se per vençut. La forma més segura per tenir èxit és intentar una vegada més. Durant el batxillerat hem fet una gran família que espero que no es trenqui mai. Ets suficient tal i com ets i deus fer totes aquelles coses que creus que no pots fer. Celebra les teves victòries perquè ningú més sap el que t'ha costat assolir-les. Has conquistat una meta, ara conquista tu sueño. La clau està en tenir grans expectatives. Amb força de voluntat, paciència i esforç podem aconseguir tot allò que vulguem, fins al somni més petit que tinguem. Només cal esmerar-nos i fer-ho. Si fracassem, ens quedarem amb l'experiència i no amb les ganes de no haver-ho fet. Així que endavant. L'èxit en la vida no es mesura pel que aconsegueixes, sinó pels obstacles que superes. Si deixes sortir les teves pors, tindràs espai per viure els teus somnis. Aprofitar el que s'ha après és el veritable repte. Ja hem aconseguit un dels nostres objectius. Ara toca arribar a aconseguir els nostres somnis. Perquè aquesta graduació pot parèixer el final, però només és el principi. Que ningú et tregui la felicitat que sents quan fas el que t'agrada. Tots els teus somnis es poden fer realitat si tens el coratge de seguir-los. Bona tarda a tots i totes. Abans que res, m'agradaria mencionar que per a mi és un gran honor donar aquest discurs de graduació en nom dels meus companys i companyes. Amb aquestes paraules tanquem una etapa que, tot i ser curta, ha estat molt important. Ens acomiadem dels companys i companyes que han compartit amb nosaltres aquest camí, a vegades difícil però ple de moments inolvidables. Durant aquests 2 anys de batxillerat hem recollit experiències, moments i records que ens serviran per a créixer com a persones. Algunes d'aquestes les hem viscut amb molta felicitat i altres entre llàgrimes i pors. Però estic segura que d'aquí un temps, quan mirem entre els nostres records, riurem i ens sentirem afortunats per cada una de les lliçons apreses. La veritat és que per una part m'entristeix acomiadar-me dels professors i d'institut. No només hem acumulat records de batxillerat, sinó també de l'ESO. I això ens fa més propers els uns als altres. Hem format una petita família amb la que hem compartit hores i hores. Per això vull dirigir-me als meus companys, per a desitjar-los de tot cor que vagin bé els camins que han triat. I aquelles persones que segueixen perdudes i no sabem quin camí seguir, vull que sàpiguen que no han de tenir pressa. Jo confio que tard o d'hora trobaran el seu lloc. Sé que tots i totes tenim somnis i objectius per complir, però això us dona molts ànims per aconseguir-los. Ens coneixem prou entre nosaltres i estic segura de que aconseguireu tot el que us proposeu. Encara que a vegades us sentireu insuficients, o que no us queden forces, o que és impossible o inútil el que perseguiu. Però si es tracta de la vostra felicitat, mai heu de tirar la tovallola. També vull agrair a tot l'equip docent que ens ha acompanyat en aquesta etapa. Ens emportarem per sempre una petita part de vosaltres, perquè ens heu vist créixer i heu estat una gran font d'inspiració. Moltes gràcies per dedicar-nos tant de temps i paciència. Sabem que no ha sigut fàcil tractar amb nosaltres. Moltes gràcies per totes les vegades que ens heu aconsellat i ajudat en tot el que hem necessitat. Moltes gràcies, en definitiva, per ser les grans persones que som. Aquest final d'etapa ha estat difícil i estrany. Mai haguéssim imaginat que aquell dijous seria l'últim que passaríem junts a l'institut. Aquest any no hi haurà graduació presencial, ni fotografies ni abraçades d'acomiadament. Per això, més que mai, he de recordar-vos que valoreu cada petit moment de felicitat i cada detall de la vida. Que no us atabaleu massa sobre el futur ni us heu de repensar massa el passat. Avui, lo important és que ja hem aconseguit un dels molts objectius que molts teníem proposat. Avui, lo important és que ja hem aconseguit un dels primers objectius que molts teníem marcat. I per això estic molt orgullosa de totes i tots vosaltres. Una abraçada molt forta i gràcies. Bon dia a tots i a totes, com a tutor de segon de cicle formatiu i en nom de tot l'equip docent, donar l'enhorabona a tots els que heu aconseguit superar aquest curs, a tots els que heu obtingut el títol d'aquest grau mitjà d'informàtica. Ha estat un any diferent, un any complicat pel tema del confinament, però ho heu sabut fer molt bé, hem superat tots els reptes que teníem al davant, val? I felicitar-vos per tot això que heu aconseguit, que al final ho heu aconseguit vosaltres. Desitjar-vos la millor de les sorts. Recordeu que la sort no l'heu d'esperar, tampoc així. L'heu de treballar,
l'heu de madurar, l'heu d'anar depurant amb la resta de formacions que tindreu ara davant de la vostra vida, d'experiències, anar acumulant ítems als vostres currículums per a que aquesta sort pues, sigui la millor de totes, que així ho esperem la resta de companys i jo. No res, que tingueu molt bona travessia d'ara en endavant i una abraçada a tots. Benvolguts alumnes, després de molts anys estudiant, heu acabat una etapa. Per fi avui us gradueu. Aquest any m'ha tocat ser la vostra tutora i acompanyar-vos. A tots ens hauria agradat poder celebrar la vostra festa d'una altra manera, però bé, no ha pogut ser. Ens hem perdut moltes coses, sortides, activitats, fins i tot el vostre esperat viatge. Qui ens ho havia de dir? Recordo que el dijous, quan ens despedíem a correcuita i no sabíem quan tornaríem. I bé, hem passat un confinament, cadascú com bonament ha pogut, un estat d'alarma, una pandèmia mundial. De segur que mai oblidarem aquest curs. Malgrat això, vull fer-vos saber que tot i que les coses no han anat com tots volíem, us heu esforçat, heu treballat i heu fet una bona feina. Sabem que de vegades és complicat. A la vostra edat, pues, es tenen ganes de sortir, no tens ganes de treballar moltes vegades, tens inquietuds, i encara que no us sembli, us entenem. Nosaltres també hem passat per aquí. Tot i així heu recollit els fruits de tots els esforços fets durant aquest temps. A partir d'ara, cadascú de vosaltres seguirà un camí diferent. Uns triaran cicles, altres batxillerat, us separareu. Cadascú en funció dels propis interessos. No oblideu mai que a part de la vessant acadèmica hi ha el creixement personal. Per això us vull dir que tingueu valors, que actueu de cor, que ajudeu a qui ho necessita. En fi, que continueu sent tan bona gent. Vosaltres sou el futur, sou els que heu de lluitar per construir una societat millor que la que tenim avui en dia. Per això us animo a seguir els vostres camins, a confiar en vosaltres mateixos. Sempre mireu endavant. I bé, només vull dir-vos que ha sigut un plaer ser la vostra tutora, que encara que m'haguéssiu fet parlar més de quatre ratets, us estimo molt i sempre us portaré el meu cor. Sempre en tindreu per al que necessiteu. Moltes gràcies per haver confiat en mi. Estimats companys i companyes de 4A, avui, per sort o per desgràcia, diem adeu a l'etapa de l'ESO. Hem passat bons i mals moments que recordarem encara que els nostres camins es separen. Comencem demanant-vos disculpes a tots els professors i professores que ens heu suportat durant aquests anys. I heu acabat amb mal de caps i sense veu més d'una vegada. Heu de saber que us recordarem tant positiva com negativament, ja que amb vosaltres hem après molt. Ens heu despertat d'interès per moltes assignatures i ens heu ajudat a escollir què volem ser en un futur. Per tot això, us donem les gràcies. I ara ens dirigirem a l'alumnat de 4A. Durant aquests anys no sempre ha sigut fàcil suportar-nos entre nosaltres. Ens hem barallat, ens hem enfadat, hem discutit, però sobretot ens ho hem passat bé al pati. Els canvis d'hora, a les sortides i a classe, és clar. Fem bon equip als exàmens per a passar-nos feina i per a enganyar els professors de totes les maneres possibles. Però també s'ha d'admetre que som bona gent. La nostra classe és un exemple clar del que s'ha de fer per aconseguir el rècord d'incidències. També som experts en tenir la classe sempre en puta, plena de papers pel terra, amb pissarres despenjades i sense guixos ni borrados. Algun dia enyorarem el radiador que ens escapava els entrepans cada dia. Tots recordarem els Got Talents, les vagues, les voltes pel passadís, els esborradors i les cadires volant als canvis d'hora. Les sortides com l'esquiada o a Barcelona. L'angoixa i la calor dels treballs de síntesi. Les batudes sobtades d'absència, les hores de lectura desaprofitades
La celebració del dia que ens van dir que no tornaríem a classe fins passats 15 dies i al final van ser 3 mesos. Sempre ens quedarà el dubte de com hagués sigut el viatge a Sevilla i la nostra graduació si no hagués hagut una epidèmia mundial. Per últim, volem saludar persones icòniques de l'Institut, que ens ha marcat de diverses maneres. Maria Vélez, la que deu recordar el nostre bolígraf, Jordi Ballardi i els seus exàmens, Cristina de Mates, David Panicello, Javi Agramunt i el record de l'esquiada, Paco per ser Paco, els hospitals, Pere Conesa i els pensaments que ens ha compartit, Angela Buch, Amada, Roman, Josep Ausensi amb els partes, José, Dani i els seus entrepans, Bere i la seva amabilitat, Anna Forcadell i el seu termo, i a la resta de professors que encara que no ho sembli, us apreciem i valorem. També saludem i li agraïm a la nostra tutora, Mari Carmen Bericán, la implicació i paciència que ha tingut amb nosaltres. Una abraçada. I recordeu, companys i companyes, amics i amigues, som una pinya, som una raça, ara i sempre. Your empty hands in mine, and scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too, 'cause I'm gonna stand by you. Cause
Graduació, 27 de juny del 2020. Promoció, 2019-2020. Sabeu quina reacció vaig tenir al saber que era la tutora d'un grup de quart? Doncs entre una barreja de preocupació i d'intriga, a veure com aniria el transcurs del curs. Sé que era un grup complicat, però m'heu demostrat que al mateix temps competent, molt xerraires, però alhora respectuosos, exigents amb el docent, però amb altres mateixos, hormonats, però buscant la pau interior. Els de quart sou bona gent, que us preocupeu pel futur, que es pot confiar en vosaltres, i sé que arribareu molt lluny i que podeu aconseguir allò que us proposeu. I fins ara, junts ho compartíem, ens acompanyàvem, gaudíem, però vam tenir un gran imprevist, no hi comptàvem, pareixia que s'acabés. Va arribar la pandèmia, la crisi del coronavirus, i vam haver de confinar-nos, vaig pensar, i ara com ho farem? I entre tots vam construir sobre el com, perquè el què ja el sabíem. Com a docents, l'objectiu era llançar una corda amb llaços a l'alumnat, salvant la distància, les conviccions i els pocs recursos tecnològics. Vam haver de mantenir amb fils invisibles el teixit del que està compost aquest institut, les relacions. Hem après molt més dels nostres alumnes. Aquesta crisi ens ha ensenyat molt, ens ha apropat a la realitat de l'altre. Hem entrat en les cases de l'alumnat i ells han entrat en la nostra. La pèrdua de certa privacitat ha fet que guanyem en humanitat i en relacions. Estic contenta. Sempre he pogut transmetre el missatge de l'alegria de viure, sempre amb un somriure i disposta a escoltar-vos. Molts emails i alguns moltes més trucades de l'habitual, però ha valgut la pena estar al vostre costat. Heu rebut tasques i activitats, moltes en forma d'investigacions o experiments, petits reptes que us serviran per consolidar l'aprenentatge i anar avançant en totes les matèries. Hem hagut de crear propostes divertides, o no tant, almenys que tinguessin un sentit d'aprenentatge. Gran esforç per part de les professores i professors que en este confinament hem hagut de reimaginar, reinventar, redissenyar, recompondre una nova forma d'ensenyar sense miraments de les hores invertides, amb els recursos que disposàvem i amb càrregues familiars. Alumnat, m'agradaria poder retrobar-los i abraçar-los amb els braços oberts. Sé com ho heu passat. Alguns ho heu portat millor que d'altres, però estic segura que davant de situacions delicades i complicades hem fet front i ens enforteix la nostra forma de ser. Tots hem reflexionat sobre aquesta crisi i ens hem qüestionat moltes preguntes, però totes tenen una mateixa resposta. Cal fortalesa i esperit de superació, tal com ho hem demostrat durant les setmanes anteriors, perquè creiem que l'educació transforma vides i cal implicar-se un projecte en comú. Moltes coses s'han quedat pel camí, el viatge de final de curs a Sevilla, el saló d'ensenyament, les activitats aquàtiques i altres sortides més, però espera un futur prometedor. A partir d'ara, us marqueu les vostres pròpies metes i construïu el vostre propi camí. Hi haurà molts obstacles, n'hem parlat molts cops, però teniu eines per afrontar-les i seguir amb el camí desitjat. De tot cor, us desitgem el millor i estem segurs que aconseguireu els vostres somnis. Un consell. De vegades sols falta escoltar-se, saber molt bé el que un o una vol i esforçar-se una mica més per aconseguir-ho. Sempre ho recordaré. Molta sort de part de la vostra tutora. We'll be right back.
Hola, buenas. Benvinguts tots, professorat, alumnes que es graduen, famílies, resto de personal del centre i autoritats i convidats. Bueno, jo volia dir-vos que després d'un curs molt, molt estrany, la cosa seguirà igual per bastant temps. Bueno, que això mos ensenya i vos ensenya a vosaltres, els joves, que vos gradueu, que la vida no és fàcil, la vida és dura, hi ha moments molt difícils, però que en paciència i en consell, ja tenen sempre els consells dels més majors, dels que tenen més experiència, dels pares, dels iaios, del professorat que tingueu, només cal sentir els consells d'ells i seguir endavant, i seguir endavant. Hi ha que fer-se fort i, ante les coses negatives de la vida, seguir endavant. Bueno, jo només vull dir-vos ara que tingueu molta sort en aquell camí que trieu, que n'hi ha que ja ho té clar, ja ho ha triat. Tingueu molta sort, vos vaig molt bé. I, bueno, un abraç i un beset virtual per a tots. Bona nit. A tothom, acabeu un curs que ni vosaltres ni ningú podrà oblidar durant molt temps. Un curs que a mitjans del mes de març es troncava amb la declaració de la pandèmia del coronavirus que paralitzava de cop i de manera sobtada les nostres vides. No ha estat fàcil ni per als alumnes, ni per als professors, ni per a cap dels nostres veïns i veïnes fer front a una situació tan complicada i marcada en molts moments únicament per la incertesa. Però la vida cal afrontar-la tal com ve i aquí estem, 3 mesos després, havent posat fi a un curs acadèmic via telemàtica, amb una experiència viscuda de la que segur també heu après moltíssim i en una festa de graduació, com a mínim, una mica estranya. Us emporteu una motxilla plena de vivències que heu anat carregant dia a dia durant els últims anys i les darreres setmanes. Tot el que heu après dins i fora de les aules de l'Institut Manuel Sales i Ferrer.
Molts emprendreu ara camins separats, lluny d'Ulldecona, però les amistats forjades en guany i en cursos anteriors us acompanyaran per sempre i són l'autèntic tresor que heu de saber protegir d'ara en endavant. Vull desitjar-vos a tots molta sort i encerts en esta nova etapa que ara comenceu, tant als que passeu a batxillerat com als que marxeu a estudiar fora, a tots els que heu superat curs o també a aquells que heu de repetir curs, lluiteu sempre pels vostres somnis. Segur que el camí no serà fàcil, que haureu de fer esforç i sacrifici, però sempre té la seva recompensa i al final este és l'aprenentatge més important que heu d'aprendre. En esta situació difícil que estem vivint, m'agradaria parlar-vos també de la responsabilitat com a principal eina per afrontar els reptes de present i també els reptes de futur. Segur que estos dies esteu cansats de sentir que heu de ser responsables pel que fa a les mesures de seguretat a prendre davant el risc de contagis per la Covid-19, que per cert està augmentant de manera exponencial entre els i les joves, però vull insistir-hi, vull aprofitar esta ocasió per demanar-vos que sigueu molt conscients del risc i del perill que correm. A part de protegir-vos a vosaltres mateixos, la vostra actuació, si és en positiu, farà que també protegiu a aquelles persones més grans que són les més vulnerables, aquelles persones que teniu al vostre entorn i que segur que estimeu moltíssim i que necessiten que les protegim, com són els vostres iaios i les vostres iaies. Sé que costa molt canviar els costums i que, per exemple, la mascareta molesta moltíssim, però ara toca portar-la si no podem garantir 1,5 metres de distància entre persones i toca també, ara i al llarg de les properes setmanes, evitar les aglomeracions. Els mesos de confinament ho heu fet molt bé i com a alcaldessa vos ho agraeixo de tot cor, però ara cal continuar extremant les precaucions i us necessitem més responsables que mai, perquè d'esta manera garantim que els propers mesos puguen ser uns mesos el més normal possibles. Així que enhorabona a tots i a totes i molt bon estiu. Benvolguts alumnes, famílies, claustre de professors, personal no docent i administratiu. Una vegada més, celebrem l'acabament d'un curs amb una festa de graduació que aquest any és molt especial per lo que té d'inaudita i d'inesperada. Mai ens hauria passat pel cap que el dia 12 de març, quan es va dictaminar que es tancava el centre per l'arribada d'una emergència sanitària, que encara estem patint, no ens tornaríem a retrobar presencialment a les nostres aules. Mai ens haguéssim imaginat que acabaríem convertint la nostra festa de graduació en una trobada virtual mitjançant aquest vídeo. Quan aquell dijous sortíeu tots pel passadís, eufòrics i contents, com si marxéssiu de vacances, vaja, vaig pensar, insensats, no són conscients del que representa aquesta amenaça. Ara, després de gairebé 3 mesos de confinament, potser ja heu entès com aquesta pandèmia ens ha obligat a incorporar canvis en la nostra manera de viure. Canvis que potser duraran molt en el temps, i que realment marcaran profundament la vostra generació. Per molts eufemismes que us expliquen, no hem tornat a cap normalitat, ni res tornarà a ser com abans del 12 de març. Però hem de ser optimistes. Tota crisi porta associades sempre noves oportunitats. El coronavirus ens ha recordat de cop i volta com de fràgil i vulnerable és la nostra espècie i ens obliga a repensar la nostra relació amb la resta d'espècies i amb la resta del planeta i amb el planeta mateix, que tant maltractem. Però, això sí, tenim la intel·ligència i la capacitat de treball en equip que ens poden ajudar a superar aquests reptes. En aquests moments hi ha centenars de científics treballant sense descans per aconseguir una vacuna. I és probable que la tinguem ja l'any vinent. Vet aquí quina manera més directa
de comprovar per a què serveix estudiar i per a què serveix la ciència o les matemàtiques o la filosofia. Qui sap, potser algú dels que esteu mirant este vídeo acabareu formant part d'un equip que trobarà aquesta vacuna o qualsevol altre repte de la humanitat en el futur. No us desanimeu. Ans al contrari, convertiu les dificultats en nous reptes a superar, adaptant-vos a cada situació i a cada moment de la vostra vida. Mireu, ja ho deia Stephen Hawking, el científic amb una ment brillantíssima i excepcional, però que va patir una malaltia dura i cruel com és l'ELA, una malaltia que paralitza el cos paulatinament. Ell va dir: "La intel·ligència és l'habilitat d'adaptar-se als canvis." Aquesta és l'actitud que us portarà a l'èxit d'ara endavant. Feu-ho així. Finalment, vull agrair-vos també l'esforç que heu fet durant aquest últim trimestre per continuar treballant des de la distància. Potser alguns heu treballat més que mai, em consta, però segur que us serà de profit. Agrair també al professorat, que ha esmerçat més hores que mai per adaptar-se a la nova situació, havent d'adaptar al format digital, exercicis, activitats, etc. I agrair també el recolzament de les famílies, que heu estat la peça clau per mantindre i cuidar l'estat emocional dels vostres fills i filles. Hem descobert en este final de curs també la utilitat de les noves tecnologies. Hem pogut estar tots i totes connectats gràcies als ordinadors i a internet. Alguns en més dificultat que altres, però gairebé tots hem pogut connectar-nos. Ara potser hem pogut valorar millor els beneficis que ens aporten aquestes tecnologies i per les quals el nostre centre fa molts anys que hi hem apostat convençuts. Res més. Els que continueu al nostre estimat institut, carregueu ben bé les piles durant l'estiu, que al setembre tenim molta feina. Els que marxeu cap a altres centres i altres estudis, només desitjar-vos tota la sort del món i que tots i totes pugueu trobar el vostre lloc especial en el món. Moltes felicitats, graduats.